Soc el Javier González, director del City Lab de Cornellà, i la veritat és que l'economia del bé comú m'interessa molt, perquè crec que és un abans i un després del que vol dir un altre tipus d'empresa. Una empresa que, a més de ser sostenible econòmicament i per tant viable, té consciència de com fer millor les coses i que això reverteixi en el que seria el benestar de tothom, no només de les persones que hi treballen, els seus consumidors o grups d'interès, sinó també el que és el propi planeta. I des del nostre punt de vista, aquest tipus d'empreses valen doble. Per tant, fantàstica aquesta iniciativa que hem tingut avui i poder compartir aquestes experiències d'empreses que ja van al capdavant marcant el camí de cap on hem d'anar amb aquesta consciència respecte al que seria el bé comú i el que ens interessa a tots i a totes.